Tertúlia del món de RAC1, com sempre, i avui incorporem la figura del primer secretari del PSC, Miquel Iceta. Senyor Iceta, bon dia i moltes gràcies. Hola, molt bon dia. Va veure el reportatge ahir de TV3? No, la veritat. Li recomano, eh? Com suposo que el podré veure, però ahir feien Goldfinger.